no protestes. De milions d'euros. El Jair. Estem parlant de milions d'euros. Molt desempleo. Estem parlant d'una infraestructura. Ara, sí, però no, escolta, a mi no, que venirà per guai i farà sol. Però aquesta senyora... Però que aquesta senyora no ha pogut anul·lar el mobile ella sola. Bueno, dubto. Bueno, i? I? Home. Jo no, t'ho dic perquè jo tinc un cosí que té un bar. I tenir un bar és molt esclau. Tu has tingut un bar? No, no, no. No, no has tingut un bar. Vale, quan tinguis un bar, parlem. T'ho entres a trucar i dius, oi, Carolina, pots venir? I vinc. I parlem d'això. Perquè et dic una cosa, el meu cosí ha preparat 5 milions de croquetes. No parlem de 3 milions, 5 milions de croquetes. Val. Ara què fem? Me las como! Me las como yo! Que seré 4 anys fotent-me de croquetes? Jo venga, ja. Hombre! Venga, jo hombre! Ja. Però bueno, per guai ja. Sí que anirem, eh? Jo ja. El per guai, hòstia, puta mare! Ja ho deixaria aquí, Ferran. Home, ja no, per mi perfecte. Ja ho deixaria... Sí, jo, ho deixem, per mi perfecte. Ho deixem aquí. Ho vols croquetes? No. Mira, 20 euros? 20 euros. Home, 20 euros. 20 euros. Una? Si te'n porto a les 4, 50 euros. No, és que jo és que no puc sopar ara, perquè he de seguir parlant. 5 euros. Que no, no m'interessa. Gràcies, Carolina, moltes gràcies. Amb el tàper. De veritat, de veritat. Gràcies.